Si l'estiu és temps de festa, en el cas del Centre Esplai Mowgli de Cornellà, aquest estiu va ser temps de circ. Coincidint amb el 40 aniversari del centre, s'han programat tot un ventall d'activitats per al casal d'estiu, on el protagonista indiscutible ha estat el món del circ. Nosaltres, bueno, a l'Esplai, en el lleure en general, treballem a partir de la metodologia del centre d'interès, i llavors a totes les nostres activitats intentem treballar a partir d'aquesta metodologia. Aquest any al casal d'estiu hem triat el circ perquè pensàvem que és un tema que pot donar molt joc, pot donar molt de sí. De fet és una cosa festiva, lúdica, però sobretot l'hem triat per tots els valors que pensem que podíem incorporar en aquest casal. Pues temes, hem volgut treballar el circ no només la part vistosa, la part de fora, també la part de dins. O sigui, llavors no només la part lúdica dels mags, dels pallassos, sinó tot el que implica, no? Els valors de l'esforç, del compromís, de la felicitat, tot això hem volgut que estigui present en aquest casal. Excursions, tant a la platja, a parcs naturals, a la piscina. També hem anat a aquesta excursió del circ, que va ser un dia sencer. Vam anar tot a l'esplai conjuntament i va ser molt divertit, ens ho vam passar molt bé. I als nens els hi va agradar moltíssim. Després hem fet també activitats aquí dins de l'esplai, que són tallers. Tallers tots relacionats amb el circ. O sigui, tallers com per exemple d'acròbates, de fer diferents disfresses, de disfressar-nos de pallassos. Al treballar el tema del circ, pues, hem treballat moltes activitats pues, d'aprofitament de la ciutat, activitats de platja, activitats de piscina, activitats una miqueta per aprofitar els recursos de la ciutat, però també diguem els nostres recursos que tenim a l'entitat, la ludoteca, i com no, tenim disposem d'una sala d'Òmnia, llavors aquesta sala doncs, fem tallers durant tot l'any i aquesta vegada també en el casal doncs, l'hem fet servir. I en tot cas sempre coordinat i molt lligat amb el tema, amb el centre d'interès. O sigui, els diferents grups cada dilluns es podia utilitzar i d'altres dies, però estava programat que cada dilluns es feia servir. I llavors sempre relacionat amb el tema del centre d'interès. Les TIC també han estat molt presents a l'hora de fer volar la imaginació. Durant el casal, durant tot el mes de juliol, els dilluns, els grups tots els grups de l'Esplai, des dels més petits als més grans, han anat passant per editar una fotografia, que és aquesta que veiem aquí, on a través d'editors online han anat pues, posant-li primer en blanc i negre, després li posaven les en vermell i li posaven diferents etiquetes aquestes així, i la convertien una mica perquè aprenguessin així de forma fàcil i gratuïta que es pot editar per internet fotografies i deixar-les bastant bé. I en tot moment s'ha fomentat la participació dels nens i joves, fins i tot a l'hora d'avaluar cada una de les activitats. Al final del dia es valora amb els infants i cada grup ho fa d'una manera diferent. Hi ha en aquest grup, que és el grup de Rebombori, el que ha fet és el dibuix d'un pallasso i el nas, segons el nen com estigui d'estat d'ànim aquell dia, doncs, ha posat el color com estigui ell. Per exemple, el vermell, doncs, que no s'ho ha passat molt bé o que ha estat una miqueta més trist. I el verd, que ha estat ja al màxim de content, que s'ho ha passat molt bé. I es va canviant el nas. Cada dia es fa una valoració en grup i cada nen valora individualment. Destacaria l'actuació que vam veure perquè principalment va estar molt bé
Y las actividades que ven fe allá, al circo, a más malabar y está muy bien. Mira, estaban fent, a más de carbiesis, estaban fent un montaje de todas las fotos del casal, así un record. Un recull de fotografías que serveix, como en el circ, para recordar que se ha acabat la función.